Després d'un any de feina a la vinya, obtenim els nostres vins. En aquest cas us presentaré els que tenim al mercat. Blanc, que és el Macabeu, Chardonnay i Picapoll, les tres varietats barrejades, és collita 2019. Amb negre tenim el que elaborem com a jove, és el Merlot 100%, és collita 2017. I amb negre també fem el 3 quarts de 15, és el vi que parteix del variat Cabernet Sauvignon, Merlot i Ull de Llebre, on hi fem 1 any i 2 mesos de criança en barrica de roure. Aquests tres vins serien els vins representatius del lloc on estem, de Salelles, un vi representatiu de la terra, un vi representatiu d'aquest respecte que tenim sempre amb la vinya i amb la planta. Bàsicament seria això. Us convido també, si voleu, qualsevol moment poder venir a tastar aquí al nostre celler i sobretot, beveu vi. Salut.